crear, hasta los confines de la hipersensibilidad. Today, avui, now, hacemos un llamamiento a todos los culturistas a reivindicar el arte como una necesidad de vida, perquè els artistes no s'extingeixin com a personatges autèntics, originals i emblemàtics that we are. Estem a Cap de Creus, el segon vòrtex d'energia més important de Catalunya, i som voluntaris galàctics arribats per reivindicar més recolzament institucional a l'art d'emocionar. Cadaqués és com un ser viviente. Tu no vas trigar a arribar fins aquí. Es Cadaqués quien te ha escogido y te regala la posibilidad de estar aquí, para que experimentes el surrealismo de la metáfora de estar aquí, en un lugar con tanto potencial y a la vez tan poco que se nos escucha a los intelectuales bipolares de esta montaña rosa de la vida. Avui bufa una tramuntana ferotge i demà un vent de llevant que flipes. El término medio institucional de ir todos en línia recta sense reivindicar els nostres drets no ens interessa. Si pregunteu a la mainada de l'Insti quants de vosaltres voleu guanyar-vos la vida com a artistes, càrnics, cap ni un. Guai, perquè no es guanyen calés. Nosaltres volem sentir-nos els reis del mambo, al servei de la construcció, on sí et paguen per donar pel cul al silenci. Hi ha més d'un pers a Cadaqués que espais culturals. Hi ha 3.000 llicències de pisos turístics i som 3.500 habitants censats. Aquí hi ha algú que no rutja. Aquí institucionalment demanes ajudes per projectes artístics i la seva manera de resposta és: ok, col·laborem amb res, però a canvi t'ho deixo fer. Vuelva usted mañana que esto es Spain. Senyora presidenta, ens sentim com un col·lectiu marginats, senyalats com un gueto, ignorats, mal vistos, incòmodes, i per molts empresaris som uns hippies que no volem treballar. Mireu, un altre artista de Cadaqués en la cola del paro. A veure, no estem al poble d'artistes de Salvador Dalí o és solo fatxada? Perquè per dins tots hem experimentat les 0 opcions laborals que se'ns plantegen. El potencial el tenim, però la realitat és que Cadaqués ha muerto de éxito al convertirse en otro Puerto Aventura, massificat d'un turisme i una especulació urbanística tan bèstia com camuflada. Ladies and gentlemen, que som una comunitat de gestors culturals amb més de 20 anys promocionant el hashtag Cadaqués.art. I la fucking reality, a veure com cada dia un altre company es converteix en un exiliat cultural agafant les curves per marxar del poble per no tornar. No tan solo somos lo que comemos, sino que además somos la vibración de lo que creamos. Aquí y ahora som artistes de Cadaqués.